Hola, bona gent. Mira, avui us porto un altre vídeo amb una recepta super fàcil de fer i que està boníssima i ara a l'estiu. Uns mini magnums fets amb 4 ingredients. Ja ho veureu, és super fàcil de fer, molt bons i us aconsello que els tasteu. Feu-los ni que sigui una vegada i ja veureu com els anireu fent sovint. Vale, comencem primer, agafem els dàtils. Això ho podeu trobar, si busquéssiu una mica segurament trobaríeu pasta de dàtil feta. Jo no vaig mirar gaire i vaig agafar dàtils, li vaig treure l'os i els posem en un pot de túrmics amb una mica d'oli de coco. L'oli de coco, si l'escalfeu una mica que quedi ben líquid i li poseu 3 o 4 cullerades a dintre i farà que us ajudi una mica, que sigui una mica més melós, perquè ja veureu que és mal parit, a l'hora de passar-hi el túrmix es fa una pasta i ho has d'anar traient, tornant a trinxar, traient. La idea és anar fent fins que es quedi com una massa, us queda com una pasta, és la pasta de dàtil, que en diuen. Això, veus, és això. Això ho podríeu arribar a trobar, em sembla, però bueno, no costa res, és més fàcil trobar els dàtils, i si trobeu uns bons dàtils, uns Matjul o aquests dàtils bons, val la pena. Bueno, quan la tingueu tota feta, ben trinxadeta, la traieu del mini primer i la reservem, la guardem en un platet que ens servirà per fer, serà la base del gelat. Ho farem amb això. Vale, ara agafem, la base serà els dàtils i portarà la crema d'avellanes, que és crema d'avellanes natural, és d'aquesta que només porta avellanes, una mica de cacau i algun oli d'oliva o no sé ben bé amb quin oli està fet, però eren olis naturals, sense oli de palma ni coses així més xungues, i crema de cacauet. La crema de cacauet també és 100% crema de cacauet. És a dir, agafeu-lo com menys sucres i menys coses porti, millor. Sí, s'hi pot posar el que volguéssiu, si us ve de gust posar-hi una mica de tahini o així, podeu posar tahini, crema d'avellanes, el que us dic, el que vulgueu. Jo vaig agafar crema de cacauet perquè, mira, és més fàcil de trobar. I després, per donar-hi la cremositat, el iogurt grec va de puta mare. És molt gustós, molt cremós, i a l'hora de barrejar-ho tot, ja veureu, al principi costa una mica, perquè amb tota la pasta del dàtil, la crema de cacauet que és densa i la crema d'avellanes i cacau també. Però bueno, a mesura que es va integrant amb el iogurt, ja veureu que es va remenant i cada cop és més senzill. És qüestió d'anar remenant fins que quedi així tot integrat i fàcil. Ja veureu que aquí us heu d'aguantar una mica, perquè això fa unes ganes de fotre-li una queixalada, que Déu-n'hi-do. I després, per donar-hi el toc cruixent, a dintre la crema hi vaig posar xocolata, una presa de xocolata, la que més us agradi, xocolata negra, amb gustos, el que vulgueu. I vaig fer servir aquesta Torres, i és qüestió només de trinxar-la, picar-la una mica, i que quedi un granulat així, i ho posem a dintre, i ho barregem. I això el que farà és que a dintre, quan ens mengem el gelat, tindrà com aquelles tropezones. També, si volguéssiu, ho podríeu fer amb fruits secs, posar-hi fruits secs trinxats però molt grossos, així també serviria. Vale, ara és el moment d'emplatar, d'emmotllar. Els motllos aquests estan molt bé, són molt fàcils de trobar i són molt pràctics. Hòstia, jo n'he quedat encantat. És qüestió de posem una base, fem una petita base a cada gelat de la crema, i intentem no deixar gaires forats, perquè si no després ens queden, ja veureu al final, que si no l'empleneu bé queda alguna bombolla. Però bueno, un cop tinguem ja la part de baix feta, hi posem el pal, perquè si poséssim el pal de bon principi pot ser que sota el pal no ens quedi, no hi hagi gelat i ens quedaria buit. En canvi així fem la meitat, posem el pal i després l'acabem d'emplenar. És molt senzill, poses el pal per sota i ja et venen amb el motlle, et venien 50 o 60 pals, i jo el que faig quan m'acabo el gelat els poso al rentaplats i els tornes a fer servir. Si no, suposo que és bastant senzill de trobar.
Pues res, anem reemplenant el motllo fins que quedi ple. Aquí n'hi podem posar, jo vaig acabar de gastar tota la massa que havíem fet. Si sobresurt una mica no passa res, és a dir, com que és així i queda plana, tampoc baixarà. Ara, si voleu, podeu acabar de deixar-ho ben finet, però bueno, penseu que va recobert de xocolata, així que no hi ha problema. Deixem el motlle al congelador i jo ja en tenia uns de fets aquí, que els havia fet el dia abans. Per anar bé són unes 24 hores, és a dir, podríeu deixar-ho 12 hores, però en 24 queden ja perfectes. Mira, veus, aquí n'hi havia un que ja l'havia tret i queden perfectes, així rodonets. Si l'heu emplenat bé, la part de sota el motllo queda perfecta. I veieu que és superfàcil de treure del motlle, és només apretem una mica l'aire i estirem el gelat i surt el pal per dalt. I perfecte. És molt fàcil. Això sí, és que aquesta recepta inclús amb nens la podeu fer, és que no dura en qüestió amb una hora, tot estireu, teniu tot fet. Vale, ara agafem, jo vaig comprar aquesta xocolata que és la de microones, que es desfà al microones, i vaig afegir una mica d'oli de coco per fer-la una mica més cremosa. Això si voleu agafar xocolata a la pedra i escalfar-la al bany Maria seria exactament el mateix, Però bueno, així era pràctic i com que no volia liar-me vaig comprar el potet aquest, el posava al microones, es desfà i llestos. I després per recobrir-ho vaig agafar fruits secs jo. Vaig agafar avellanes, anous i pistatxos i festucs. I els vaig trinxar així amb el morter però que quedessin grumolls gruixuts, que no m'hi vaig matar gaire. És a dir, trinxar una mica i que quedessin trossos grans, que es vegi quasi que puguis dir mira, és un tall de cacauet, o és un tall d'avellana, o un tall de pistatxo, o és un tall de nou. Vale, la xocolata ja veieu, si al principi no us acaba de quedar del tot desfeta, és qüestió d'anar posant 20 segons més, poseu al microones fins que quedi totalment líquida. I ja quan queda així, una vegada està líquida, teniu temps de sobres per anar fent els gelats, perquè li costa molt, a més si és un dia calorós, li costa molt tornar a collar. Ara només és posar el gelat a dintre, ben sucat, que quedi tot cobert de xocolata, i abans no es refredi la xocolata, que va ràpid, penseu que l'altre està congelat i la refreda molt ràpid, doncs heu de espolvorear una mica per sobre els fruits secs que hàgiu triat, l'avellana, o si voleu mesclar-ho, es poden mesclar, no hi ha cap problema. Això ja va a gustos. O si volguéssiu posar-hi allò fideuets de xocolata o boletes d'aquestes que venen fetes del súper, també serviria. Qüestió és decorar una mica, o si em voleu deixar un només amb xocolata, o jo què sé, teniu 2 xocolates i podeu fer primer una xocolata, esperar que refredi, després amb xocolata blanca o amb xocolata amb llet, com vulgueu, això ja és a gust del consumidor. Aquí ja la vostra imaginació pot fer miracles. Jo els vaig fer així, els vaig fer tots amb diferents fruits secs. El que m'he descuidat de dir també, quan jo hi he posat iogurt grec, si això ho volguéssiu fer per algun vegà, és tan senzill com fer servir iogurt de soja i els gelats serien 100% vegans, perquè tota la resta no hi ha problema. No porten ni res de gelatina, ni porten res, ni llet, ni... És a dir, totes les cremes que he fet servir són veganes, o sigui que et serviria. Per decorar, això podeu fer això, espolvorear una mica de xocolata líquida per sobre per acabar de fer bonic, o amb una altra xocolata blanca, el que vulgueu. Aquí ja, a l'hora de decorar, com us plagui a vosaltres, i aquí teniu com va quedar. A veure què tal. A més s'ha desfet una mica. Uah! No veieu? El rato aquest que ha estat aquí fora s'ha desfet. Joder, que bo! Bueno, amb la cara paga, no? Estaven molt bons, us recomano que els proveu. Són molt fàcils de fer i ja veureu que és una recepta per fer un dissabte a la tarda i el diumenge a l'hora de dinar tindreu uns geladets collonuts. Gent, espero que us hagi agradat. Us deixo els ingredients aquí sota apuntats a la descripció del vídeo. Us deixo el meu Discord i el meu Twitch, i si us agrada el que faig i així, si voleu passar per Twitch, és molt més divertit. Aquí al YouTube penjo un resum, però el guai està a Twitch, realment. Vinga, gent, vagi bé, xau.